Hola de nou. En esta segona part del programa ens traslladem fins a la plaça Loreto perquè allí hem estat, allí vam rebre a la directora, la coordinadora i també al dissenyador de La Falsia, d'una nova revista, una revista que té un nou impuls, que ja porta 15 números, però ells l'han renovada. Bueno, ens parlen d'ella. La Falsia és una revista que de segur que vostès ja coneixen perquè ja porta 15 números. És una revista que acaba de tornar-se a publicar. Anem a conversar amb la coordinadora, que és Laura Martínez. Ve acompanyada també de Gustavo Morant, que és un dels dissenyadors, el dissenyador també de la portada. I bueno, anem a parlar un poc sobre què conté per a que també recolzar-vos un poc en esta nova edició. Laura, Gustavo, hola els dos. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, conteu-me, La Falsia, que ja teniu un nou número, que torna a estar ahí. Vosaltres heu sigut un poc, Laura, els qui l'heu tornat a impulsar, no? Perquè estava un poc dormida i torna a estar ahí. Sí, havia estat un temps parar, però ens hem tornat a reunir, ens hem reanimat i hem tornat a traure el número de la revista perquè pensem que feia falta reviure tot aquest moviment. Perquè és complicat, treure una revista com esta, és molta feina. És molta feina i més quan no et dediques a això professionalment. Claro. Sí que ho és, sí. La Falsia, la veu dels pobles silenciosos. Jo crec que el subtítol també és molt identificatiu del que conté. Sí, perquè som com la subcomarca, no? La Vall de Vernissa, estem un poc aïllats en aquella part de la Safor i sí que hem de donar-li veu a aquest món rural, a aquestes poblacions. Què és el que conté? A veure, què conteu en esta revista? En la revista incloem des de seccions d'esport, portem el que s'ha dit en premsa dels nostres pobles, n'hi ha seccions d'història, de patrimoni, fem una divulgació del que s'està fent i també una recuperació històrica de coses que se feien antigament a la nostra vall. També tenim una secció infantil que es diu La Llavoreta, per als més menuts, i també tenim en la revista, no només ens quedem en l'àmbit local, sinó tenim unes seccions que se diuen Una ullada capa i també una altra que és El balcó, en les quals convidem a altres revistes del mateix tipus a participar i també altres paratges d'arreu del país. Molt bé. Bueno, veig jo ahir noms: Josep Maria Ferreiro, Damià Oliver, Albert Vázquez, Jordi Puig. Qui participa d'esta revista? Doncs aquesta gent i molta més gent. Ahí darrere hi ha molta més gent. A més, ara actualment també estem fent la versió online de la revista per arribar també més a tots els públics. N'hi ha un grup de gent bastant jove darrere d'això i res, la gent que participa en els articles és gent bastant coneixedora dels temes dels que escriu i és gent, el Consell de Redacció també som un bon grapat de gent amb gana de traure. Molt bé. I n'hi ha un disseny molt xulo, una fotografia també molt curada, i està Gustavo Morant, també amb eixa portada, és professor de Belles Arts, i tu també has posat el teu granet d'arena per a que siga una revista que, encara que parla d'història, de pobles, molt moderna. Sí, fixem-vos que jo personalment m'he incorporat, he sigut una de les incorporacions recents al Consell Redactor de la revista, i en aquest sentit m'encarrego més de la part visual, no? De tot el que seria la comunicació visual de la revista. Juntament amb Marisa Sánchez, que és la maquetadora de la revista, hem llançat aquesta nova imatge que incorpora tant el disseny de la nova coberta com dels interiors. En aquesta nova línia volem que la revista incloga la imatge com un element principal, al igual que el text. Abans la revista, els números anteriors, tenia un major protagonisme el que serien els continguts en forma de text. Hi havia algunes imatges per complementar els continguts, els articles dels diferents temes, però ara volem que incloga alguns articles exclusivament visuals, alguns reportatges gràfics i també que en la mateixa coberta la imatge tingui un major protagonisme. Li heu donat també aquest impuls visual, aleshores. Sí, i en aquest número 15 de llançament de la revista vam voler jugar amb aquesta imatge de la Font de la Falsia, que justament es nomena així, el barranc de la Falsia, la Font de la Finestra, perdó,
I també, un poc reprenent allò que agafaves de La veu dels pobles silenciosos, el subtítol de la revista, té molta relació, no? Perquè amb aquesta imatge intentàvem que l'espectador també sentís dins de la font, dins de la cova, no? Dins la mare natura i amb totes aquelles preocupacions que tenim per el medi rural i per la protecció del patrimoni i creiem que sí, que feia un joc tant visual com conceptual molt intens, no? I la fotografia, qui la fa? Perquè també, aleshores, si li doneu tanta importància, heu d'aconseguir fotografies que tinguin una qualitat, etc. Tant les històriques com les actuals. Sí, doncs ahir hi ha diferents fonts, no? En aquest cas, la portada del número 15 vaig ser jo mateix el que la vaig realitzar, però les fotografies de dins apareixen ja també amb els crèdits referenciades cada una de les autories de quins han fet la foto, no? Depèn del cas, de quin article estem parlant. I ara, per exemple, estem preparant el proper número, perquè hi ha 2 números anuals, este va ser el primer del 2017, falta el segon, i en aquest ja estem preparant un reportatge visual sobre una part del patrimoni del poble de Ròtova, que també inclourà la imatge de portada i algunes imatges per acompanyar el text interior. Aleshores, em podeu adelantar-hi algunes coses del número, Laura? Bueno, adelantar. No, però sí que és veritat que ja el tenim en el forn, ja està quasi que en el forn. Sí. Són els pobles del Vernissa, que així aleshores són Ròtova, són... Digue'm un poc què trobarem. Ròtova, Castellonet, Almiserà, Alfauir i Llocnou de Sant Jeroni. Així a la comarca de la Safor. Sí, tots són de la comarca. Aleshores, clar, bueno, és el que diu Laura, que són els pobles de la comarca de la Safor, però altres pobles també, no?, de la Vall de Vernissa, que trobem en esta revista. Sí. Hi ha altres pobles, I Montitxelvo... en este cas apareix algo de Terratets, per lo de la pansa, i molt bé. que també estan... és que la revista naix del col·lectiu Vall de Vernissa, és com el mitjà d'expressió del col·lectiu. Aleshores, clar, el col·lectiu Vall de Vernissa s'ha sumat als Riuraus Vius i a altres projectes. Aleshores, fem també reportatges de les coses que van realitzant. Molt bé. La falsia, com la podem aconseguir? Doncs contactant amb alguns dels socis de nosaltres mateixa. A la web, no? Teniu web. Sí, tenim web. En la mateixa web n'hi ha un formulari per a fer la subscripció o també per a fer-se soci del col·lectiu. Clar, molt bé. Pues Laura Martínez i Gustavo Morán, gràcies als dos per haver-nos-ho contat. Avui hem conegut un poc més d'esta revista, una revista que intenta recuperar també tota la tradició de la veu dels pobles silenciosos, la falsia, que ja porta 15 números, 2 a l'any, i ja estan preparant el següent, així que estarem atents. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu.